El president de la Generalitat de Catalunya, Artur Mas, i l'alcalde, Jaume Bosch, han inaugurat l'ampliació del centre logístic de Schneider Electric a la zona industrial de Sant Boi. L'empresa multinacional especialitzada en gestió de l'energia ha invertit 10 milions d'euros a les obres d'ampliació. L'ampliació del centre de Sant Boi, que ara té una superfície de 58.000 metres quadrats, ha convertit aquesta instal·lació logística en la més gran del grup a tot el món. També ha reforçat el seu paper com a centre de decisió global de la companyia i l'ha convertit en un pas imprescindible de tots els negocis que Schneider Electric manté a Europa, Àsia, Orient Mitjà i Amèrica Llatina. De saber que estem en una cruïlla importantíssima, l'aeroport, el port, l'autopista, i vosaltres esteu en el lloc ideal, en aquest enclau que ens permet dir que som la porta d'Europa, però també la porta del món. Una porta que de vegades la veiem molt petita i que cada vegada l'anem fent més gran, perquè és el que toca, fer la porta ben gran perquè realment siguem des de Barcelona, des de Sant Boi, en aquest cas, que ens considerem una part important d'aquesta àrea metropolitana de Barcelona, que és una marca que a tot el món ja se'ns coneix i que a tot el món encara l'hem de promoure encara més. El centre logístic de la ciutat, que l'any passat va facturar més de 550 milions d'euros, treballen en l'actualitat 325 persones. L'aposta de Schneider per Sant Boi es basa en la proximitat al port i l'aeroport de Barcelona i en la seva competitivitat. El que és un bon senyal és que Schneider Electric segueixi confiant en Sant Boi, segueixi confiant en aquesta regió metropolitana, segueixi confiant en Catalunya i segueixi confiant en el conjunt de l'estat espanyol. La companyia espera gestionar des de la nostra ciutat 4 milions de comandes l'any i un estoc mensual de més de 70 milions d'euros.